Perquè els lectors puguin gaudir d'un bon llibre, calen bons escriptors. L'Ateneu ofereix la possibilitat de descobrir l'ofici d'escriptor gràcies a l'Escola d'Escriptura. La versió del Carles, a part del diàleg, tindrem els seus pensaments, i en la versió de la Maria, ens podrem fer... Vamos al primer contraste del rompido. Victoria antes ha comentado... Un escriptor neix o es fa? L'escriptura té una part d'ofici, que és aquest el que a l'escola ensenyem, i una part, evidentment, de talent, de geni, d'inspiració, de màgia, que és la pròpia de cada persona. I al llarg d'aquests 10 anys han passat, com deia, més de 5.500 persones i de totes aquestes, anualment, hi ha l'entorn d'una trentena que publiquen la seva obra. Si voleu descobrir l'escriptor que hi ha dins vostre, apropeu-vos a l'Ateneu. Estic cursant el taller de narrativa a l'Ateneu i penso que ara era el moment de començar aquesta aventura literària. Començant-la a l'Ateneu, penso que ho recomano i és un bon lloc per començar a activar totes les neurones. I per acabar, uns trucs a l'hora d'escriure. Reescriure molt, rellegir, primer rellegir sempre. Una de les grans coses als alumnes que sempre acabes matxacant és rellegeix-te sempre, perquè només de rellegir-te tu podràs eliminar uns quants errors de puntuació, un adjectiu mal posat, una frase que costa entendre's, i després deixar descansar les coses. I quan tu saps que no acaba de funcionar, que ho podries fer millor, sempre podries fer-ho millor, no? Ser bastant exigent amb el que tu fas i no donar per bona qualsevol cosa.